Un setembre més, els botiguers d'Artés han omplert els carrers principals en el marc de la Festa Major amb les gangues. Això sí, aquest setembre passant per una epidèmia. Per això, tots els compradors duien mascareta i els botiguers també, els quals treien la paradeta amb mesures com ara mampares de protecció, altres que indicaven l'entrada i la sortida de la paradeta. Bueno, en el meu cas, per exemple, pues jo a fora no he posat cap tipus de gènere. Tinc l'aforament limitat i obligatori mascareta i gènere de mans. Hi ha botigues que tenen més personal i tenen un circuit i un altre tipus de control, que són producte de, no, de que s'ha d'aprovar la gent, llavors tenen que tenir un altre protocol, però bueno, ens hem celebrat les gangues d'una altra manera. En cap moment la Unió de Botiguers s'havia plantejat anul·lar la festa. En principi teníem previst fer-lo, depèn de com se desenvolupés, no, el tema del Covid, pues, ho faríem o no, però amb les mesures necessàries, no, de seguretat, amb higiene de les mans i l'aforament de les botigues, pues hem pogut fer la ganga d'una manera diferent. Al marge de les ofertes de les botigues hi havia una paradeta per als més petits que jugaven a pescar ànecs i també una taula on els veïns podien aportar les seves idees pels pressupostos participatius d'enguany. Alguns van apuntar dissabte al matí les millores que farien al poble bagenc.